Avui saludem a la Maria Moreno. És un plaer saludar-la des de València, en aquest cas, membre de la Comissió de Comunicació d'Ecollaures. D'aquí ara parlarem. Maria, en primer lloc, bon dia. Com estàs? Bon dia, moltes gràcies. Molt bé, molt contenta d'estar així amb tu. Nosaltres també, i esperant també presentar avui el que són especialment els sistemes participatius de garantia en general i en concret Ecollaures. Tu fa poc que ets Ecollaures, no? Defineix-nos una mica també com vas entrar i una mica la teva trajectòria. Sí, farà 2 anys que estem ara en Ecollaures i no res, vam entrar arran d'un company que ens va comentar un poc el que era aquest col·lectiu i ens van ressonar molt les idees i els valors que aquesta associació tenia i això van decidir posar-nos en contacte amb ells i des d'aleshores estem allí amb ells i estem molt contents de formar part d'aquesta associació. Per començar, direm que Ecollaures, en aquest cas, podeu contactar-hi també, podeu veure una mica més el que fan. Té una pàgina web, un lloc web central, que és www.ecollaures.org. I segons aquest lloc web, ara ens ho definiràs més tu, de moment sou uns 29 col·lectius. No sé si és aquesta xifra, són més, són menys, a l'entorn del que és Ecollaures. Ara mateix en som 24, perquè 24. sí que és de veres que cada any van eixint alguns projectes que no poden continuar amb ell pel motiu que estiga, però també van entrant. Cada any sempre entren nous projectes també. Així que ara mateix són 24 projectes. Defineix-nos una mica, Maria, l'entorn que us trobeu aquí, perquè tots aquests projectes són bàsicament de la comarca geogràfica de l'Horta de València, i per tant, una mica tot aquest marc que teniu i també agroecològic, que és del que parlarem ara, no? Però aquest paisatge, aquestes tasques tradicionals agroecològiques i una mica tot aquest panorama, on es troben aquestes 24 organitzacions? Nosaltres seguim principalment els valors de l'agroecologia, no? I l'entenem com un corrent de pensament holístic que comprèn les dimensions ecològiques, socials, culturals, econòmiques i polítiques, no? Sobretot que es desvincula de la marca agricultura ecològica, perquè considerem aquesta com un instrument que estandarditza el paradigma agroecològic. Que és assimilat per l'agronegoci, no? Al final. Per a nosaltres, principalment, l'agroecologia l'entenem no només com aquelles pràctiques agrícoles, ecològiques, sinó que és una disciplina holística. Té en compte dins la cadena alimentària tant el productor o productora inicial com el consumidor o consumidora final i com aquestes interaccionen amb el medi ambient, no? I també com es gestionen aquests recursos naturals, també important. Entenem també l'agroecologia que no beneficia només al planeta, sinó també a les persones, atès que posa la vida en el centre, en tant que garanteix una alimentació de qualitat i lliure de tòxics per a tothom, independentment del seu sexe, edat, raça, no? A més, també ens ajuda a enfortir l'economia local, no? En tant que es formen projectes comunitaris i familiars i es fomenta la venda directa així, no? Aleshores, diem que podem dir que preservem la vida, no? Com en la sanitat o en l'educació, la societat també ha d'immiscuir-se i ha de prendre part de la realitat agrària. Al temps també que la realitat agrària ha de penetrar en el teixit social amb el que cohabita, no? Diem que és una dualitat que s'ha de retroalimentar, no? Teixint la nostra forma de pensar i de produir. És aquest marc de l'agroecologia que defineixes molt bé també com funcioneu vosaltres. Ja teniu temps, ara ens diràs exactament com ha evolucionat tot, però només per fer un avançament i per acabar de definir-ho, els sistemes participatius de garantia, diguem-ne que és un model que sobretot es va implantar a Sud-amèrica al principi i que es desvincula d'aquesta anàlisi de tercers del que són els certificats propis de certificació ecològica, no? A Catalunya hi ha el Consell Català de la Certificació Agrària Ecològica o el mateix públic també, en aquest cas el País Valencià, que certifica com a tercers. Els sistemes participatius neixen com una eina més, diguem-ne. També és un segell de certificació,
però va molt més enllà, va amb tot això, va amb aquesta agrupació de consumidors, de productors, de compartir coneixements, no?, també. I aquí a València neix fa força anys, ja. No sé exactament, suposo que ja era una inèrcia, no?, de diferents col·lectius agroecològics que es van anar ajuntant en aquell moment, no? Sí, l'origen del CPC Ecollaures, que és com entre Imas i València, es remunta a un consens entre diverses productores de l'Horta de València que compartien certs valors perquè fa la forma de produir els aliments, no? Com ja t'he dit, estrictament agroecològics, no? Aleshores, es comencen a juntar diversos col·lectius, tant de l'Horta Nord com de l'Horta Sud, així de València, però encara no hi havia un vincle fort entre aquestes. És en l'any 2008, amb motiu de la celebració de la Universitat de l'Horta d'estiu en el Saler, on té lloc, com diguem, el primer assentament de Collaures, no? I és en aquest moment quan es crea un llistat de preus comuns per tal d'arribar a un consens i que hi hagi una certa uniformitat, no?, entre totes les productores. A partir d'aquest moment, que si vols ara després te comentaré un poc més, arriba la ferramenta teòrica de l'SPC a un col·lectiu que ja aglutinava a bastants projectes individuals. D'acord? Aleshores, en 2009 ja s'acorda el nom de Collaures i a partir del 2011 podríem dir que s'origina Ecollaures. És a dir, ja tenen lloc les primeres assemblees de Collaures i a partir d'ahí hem seguit fent-les i estem encara ahí. És dels primers moviments, o el primer, perquè ara no sabria situar-ho, com a mínim a la península i a l'estat espanyol, en aquest cas, perquè al Principat de Catalunya, per exemple, no hi ha cap segell de certificació participatiu de garantia, i tot això ve i deriva de les primeres lleis, la primera, la pionera, que certifica els certificats participatius de garantia és al Brasil, és a l'any 2009. Després, a partir d'aquí, a Sud-amèrica, a Perú, a Bolívia, a l'Argentina, l'última, han anat sorgint lleis que regulen, que aquí no hi és, eh? Aquí no hi ha cap llei a Europa que reguli els sistemes participatius de garantia. Simplement el que hi ha és una norma europea de l'any 91 dels requisits ecològics, és a dir, de certificació per tercers, no? Per tant, podem dir que d'alguna manera també a València aquí vau ser una mica pioners, no?, en tota aquesta norma. Dèiem que l'any 2009 poseu el nom i comença aquesta associació 2011, però abans hi ha tota aquesta base que també em volies explicar, no, Maria? Exactament, sí. Sobretot deixar clar que el moviment es desenvolupa molt a Amèrica del Sud, no? Ahí estaven molt més avançats i bé, després te contaré més, però certes companyes del nostre col·lectiu, de l'SPC Collaures, viatgen a Amèrica del Sud i veuen in situ aquest moviment i és quan ahí agafen les idees més pràctiques per dur-les així, no? Aleshores, així. I sí que ens consta que, bé, fem convivències amb altres SPCs, que també t'he comentat ja abans, amb altres SPCs dins del territori nacional, i sí que ens consta que, bé, som un poc uns referents, no?, dins del moviment dels SPCs, els Ecollaures, sí, És estem molt bé. aquest honor que també destaquem nosaltres, evidentment, de ser primers o de ser d'aquestes primeres associacions, no? Al final estem parlant d'una associació, no, Maria? Perquè, és a dir, aquest model que s'agafa del Brasil, suposo que aquests viatges són més aviat allà. Allà hi havia la xarxa d'Ecovida, és una xarxa que va començar i va iniciar tots aquests moviments, especialment als estats del sud del Brasil, on hi ha més territori agrícola i on es va desenvolupar més aquest model. Al final és constituir una associació, vull dir, també nosaltres instem a que la gent pugui fer això, pugui replicar aquest model que Ecollaures ha fet durant molt de temps, no? Perquè vosaltres al final us constituïu com això, com una associació. Sí, nosaltres estem constituïts com una associació i sí, és així. Aquests primers passos, no sé si van ser senzills també de que la gent entengués exactament què és un sistema participatiu de garantia. No van ser fàcils. Com ja comentava abans, era com arribava una ferramenta teòrica, no?, coneguda com el sistema participatiu de garantia a un col·lectiu que ja estava aglutinat i que compartia els valors pel que fa a l'agroecologia. I bé, algunes companyes sí que és de veres que realitzen el màster d'agroecologia que en aquell moment s'impartia a la Universitat de Còrdoba, que ara també està a Barcelona, em consta. I bé, en este màster els donen la idea del que és un SPC. Inclús alguns docents o algunes docents
fan unes guies d'autoavaluació, com les més antigues, no? Que després ja parlarem amb més detalls, si vols. I com que donen als alumnes estos recursos per desenvolupar aquest SPC. I això, juntament també el fet de que altres companyes també viatgen a l'Amèrica del Sud i veuen in situ els exemples del CPC perfectament implementats i operatius, que és quan es fusionen aquestes dues parts, la més teòrica i la més pràctica, no? Que quan es comença a donar forma a l'SPC a Cinc València, que com ja t'he dit, aglutinava a diferents projectes que compartien aquests valors. I bé, a mode participatiu entre els col·lectius que formaven part en aquest moment de l'SPC és quan es comencen a establir les bases del que serà, no? El funcionament de Collaures d'avui. Es realitzen les primeres assemblees generals, amb el temps es creen les comissions i els grups de feina, bé, a poc es va donar forma, no? És un procés també assembleari participatiu. Que quedi clar, evidentment, sempre totes les decisions i de base des de les primeres associacions d'aquestes que parlem al Brasil com les que s'han importat aquí, bàsicament amb les pautes generals adaptades a cada territori, però sempre és aquesta democratització, les decisions en conjunt, l'avaluació conjunta d'uns i altres, no? Que ara ens explicaràs una mica més a fons com es fa això, i aquestes decisions en assemblea, no? Ahir precisament crec que vol tenir una assemblea general, ara evidentment no preguntaré pel que es va decidir, no? Però una mica per saber nosaltres aquest funcionament. Les decisions són en assemblea. Com funciona a la pràctica un segell, un sistema participatiu de garanties? És a dir, com se certifica? Com va tot això? Molt bé. A veure, nosaltres el que fem són rotacions de visites, d'acord? Des de març fins a juny, cada projecte visita dos projectes i es rep una visita d'un projecte. Aleshores, tenim una taula per emplenar cada any els projectes visitats i els visitants. Després de cada visita, s'ha d'emplenar un full que acredita aquesta visita i que es complissin els requisits agroecològics. I els projectes que ens visiten aprofitem i també ens diuen com els punts forts i els punts febles que veuen d'aquest projecte. Aleshores també ens serveix a nosaltres per a dependre, no? A més, emplenem una guia d'autoavaluació, els punts de la qual podem anar modificant també en funció del context o de la situació general. Cada any pot anar canviant. Però en general es basa en 8 principis. Aquests són els canals de comercialització, que entenem que són curts, de venda directa. En general formem grups de consum. També està el principi de la biodiversitat, molt important, no, ara. Sí. També de dependències externes de l'SPC, com l'energia o altres insums. Intentem aspirar el màxim possible a l'autosuficiència. També està el principi d'economia local, per tal també d'aspirar un poc a la dignificació del nostre sector, no? Que està tan precaritzat. Per altra banda, també tenim organització interna de projecte, cada projecte com funciona, participació en l'SPC. Aquest punt és molt important també perquè l'SPC es mantinga perdurant amb el temps, no? Hem de tindre un mínim de participació des de l'associació, d'estar en una comissió com a mínim i assistir a les assemblees, a un mínim d'assemblees, no? També un altre principi seria les pràctiques agroecològiques que fem en el nostre projecte, molt important. I un aspecte que havíem incorporat fa poc, un principi que incorporem fa poc, és l'educació, perquè l'entenem com una eina fonamental, un pilar de la societat per a avançar i per a difondre els valors de l'agroecologia, no? Això per una banda, tenim les visites i la guia d'autoavaluació. També cada projecte aleshores ha d'emplenar aquesta guia d'autoavaluació i la comissió de qualitat, després ara te comento les comissions, la comissió de qualitat s'encarrega de llegir-la, aquesta guia d'autoavaluació, i juntament amb el full acreditatiu de la visita anual que comentava abans, valida així el projecte per a que seguisca en l'associació, no? A més, també valora el que te comentava abans, els punts mínims de participació en l'associació, com assistir al mínim d'assemblees, participar en una comissió, en fi, estar ahí.
Vosaltres definiu, es defineix, per exemple, a la vostra pàgina, com a general, que un model de sistema participatiu de garantia deixa de ser un mecanisme de control, diguem, de com serien aquests certificats de tercers, i es converteix en un mecanisme de suport i d'aprenentatge mutu entre els actors implicats, a diferència del que són les certificadores, que és com deies, no? I important això que deies també, Maria, per exemple, jo sóc un agricultor de l'Horta de València, tinc la meva consciència, el meu model agroecològic i vull formar part d'Ecollaures. Aleshores, la condició bàsica i mínima és aquesta participació que tu deies, no? Sí, exactament. I que bé que complisques també amb els criteris agroecològics que són els que ens uneixen a cada projecte, no? Això és el més important per a nosaltres. I com dies abans, que anava a mencionar-ho ara mateixa, no és un sistema el nostre de vigilància extrema ni punitivista, sinó que més bé el contrari, el que volem és generar una xarxa de confiança entre totes les persones que conformen el col·lectiu. Sabem que compartim una filosofia en comú i que seguim aquestes mateixes pràctiques dins dels nostres projectes, no? Es genera també una xarxa de suport mutu, no? Que ens dona resiliència a nivell individual front a l'aparició de qualsevol situació convulsa en un futur. Aleshores, això és la nostra corrent principal, no? I anem... Volia ressaltar-ho. Sí, tornem a deixar clar que a l'estat espanyol, en aquest cas, que a Europa no hi ha cap certificació, ho hem dit abans, cap llei que reguli els sistemes participatius de garantia i que pel que fa a certificacions terceres, és a dir, sistemes de certificació, l'estat espanyol en aquest moment hi ha 13 certificats que són agències, diguem-ne, o comitès que són públics, com el cas del País Valencià, és un comitè de certificació públic, però evidentment de l'administració, no depèn dels mateixos pagesos. N'hi ha dos que són privats, Andalusia i a Castella-La Manxa, i dos més de mixtos, Aragó i a Castella i Lleó. Aquest és el marc una mica que hi ha dintre de l'agroecologia, de l'ecologia, l'ecologia que defineix simplement la no utilització de químics o d'altres productes fertilitzants, en aquest cas també, o pesticides que siguin químics, no? Parlaves del vostre sistema, en aquest cas d'avaluació, i del comitè de qualitat, que després diguem-ne que ha d'avaluar una mica tot això, no? Sí. L'EPC Collaures està format per grups de consum, està format també per organitzacions socials i per 24 productores i elaboradores. Nosaltres fem assemblees cada 2 mesos. També tenim comissions permanents. Les comissions són de qualitat, admissió, cures, comunicació i economia. D'acord? Comissions són permanents. Els grups de feina que tenim no són permanents, sinó que es fan i desfan entorn a necessitats en un moment donat. Per exemple, el grup de feina dels mercats, no? Que ara, en l'anterior legislatura, l'Ajuntament de València va fer els mercats de l'Horta, i aleshores una parada és de l'SPC. Per nosaltres és molt important estar en esta parada, anar i sostindre aquesta parada, no? Aleshores, això. No sé si he respost molt. Sí, tant. És una relació mútua en aquest cas que tant productors com també consumidors. No sé si també entreu dintre el que són el món de les noves cooperatives de consum, per exemple, que a València també hi és des de 2022, a Som Alimentació, crec que també distribuïu allà i d'alguna manera suposo que també us ajuden una mica vosaltres. Bé, és una relació mútua, no?, de sortir aquests productes. Sí, nosaltres estem en contacte amb la cooperativa Som Alimentació i li subministrem aliments. Aleshores, n'hi ha un grup de feina entorn a Som Alimentació i així bé, les productores ens posem d'acord per dur cada una a aliments, diversos tipus d'aliments i així poder subministrar contínuament a aquesta cooperativa. Sí, hi ha una feina Us deixo important. dues referències també, més per si voleu entrar una mica més també en el tema dels sistemes participatius de garantia. Nosaltres mateixos sí que hem escrit un article, els sistemes participatius de garantia s'obren pas
per democratitzar i fomentar l'agroecologia, en aquest cas a Terra.org, que explica que atiu una mica del marc general, i també aquesta primera llei, si voleu entrar una mica més en tot el que es va fer al Brasil, en aquest cas en els primers passos d'aquesta certificació, a nivell de certificació de llei també de regulació dels SPGs, hi ha un llibre de sistemes participatius de garantia al Brasil, Històries i Experiències, és un text de l'Institut Federal d'Educació, Ciència i Tecnologia del Sud de Minas Gerais, que ja fa temps, en aquest cas, que hi és i que també podeu consultar des de l'any 2020. I per acabar d'entrar en Ecollaures, perquè volem avui que serveixi d'exemple, eh? Volem definir-vos, però també perquè serveixi d'exemple i d'impuls perquè nova gent també pugui agafar aquest model. Hi ha models, en aquest cas és agroecològic, és a dir, no parlem, no, de ramaderia, aquí ho dic perquè sí que hi ha sistemes participatius de garantia que se centren també més o que inclouen també pràctiques de ramaderia extensiva. Sí que hem tingut en el passat alguns projectes que sí que es dedicaven a la ramaderia extensiva i també a l'apicultura. El que passa és que en aquest moment no tenim cap projecte, aquests projectes que te comente ja abandonaren l'associació i ara per ara no tenim cap projecte de ramaderia extensiva, però sí que estem oberts en tot aquest sentit també. Doncs també animem, en aquest cas, Sí. a pastors, a ramaders en extensiu. I per últim, Maria, ja no sé, des d'aquesta evolució, també des de la vostra feina diària, si observes que el sistema agroecològic, que comprèn més del que és un simple certificat ecològic i que, com hem definit durant tota aquesta estona, doncs també té en compte condicions dels treballadors, les condicions naturals del camp, bé, relacions entre consumidors, entre productors, aquests preus justos també i aquesta sobirania, aquest concepte de sobirania alimentària. No sé si tot això, en el vostre marc, aquí a l'Horta de València, veus o observeu que ha evolucionat una mica en positiu en tot aquest temps. A veure, pel que fa a la nostra associació, sí que és de veres que hem notat certa evolució pel que fa al que t'he comentat abans sobre els mercats de l'Horta de València. Sí que és de veres que en aquest mercat es posen parades on es venen productes de proximitat i en el nostre cas ecològics. Aleshores, en aquest sentit, hem notat una certa evolució i és també la nostra missió d'ara, el mantindre aquests mercats. És molt important per a nosaltres mantindre aquests mercats i dur suficient varietat per a poder abastir a nivell local al consumidor o consumidora final, no? També és de veres, hem notat certa evolució pel que fa al sector de la restauració en València. Hi ha molts projectes dins de Collaures que abastir-se a nivell local, a cadenes de restaurants com són la Mandràgora, el Paladar, el Terra, no? Que són restaurants que utilitzen productes exclusivament de proximitat, de temporada i ecològics, no? Aleshores, és una tasca que estem molt orgullosos d'ella. També la que t'he comentat abans, la cooperativa de Som Alimentació, no? Que en aquest sentit i en tots els que t'he comentat abans, no, no només subministrem aliments de proximitat ecològics, sinó que també fem conscienciació, no? Al consumidor i consumidora final. I bé, en aquest sentit penso que estem avançant, no? En això i estem peleant per seguir, per continuar. Doncs és bo també remarcar que la cosa va endavant i que la cosa tira endavant. Parlàvem d'aquestes cooperatives de consum, també a propet vostre i a Alacant. Fa un temps que funciona Biotrèmol, una altra d'aquestes cooperatives. A Barcelona també, Biocop, des de l'any 2022. És un model que s'està implantant i que també és molt interessant i que va en conjunció amb el que feu vosaltres. Més referències, les últimes, us matxaco amb referències també, un altre article que podeu consultar, solució cap a un model, les cooperatives de consum, eh? Solució cap a un model de producció respectuós, també a Terra.org en aquest cas, o fins i tot l'IFOAM, que és la Federació Internacional de Moviments d'Agricultura Orgànica, que des de ja principis del 2000, sobretot 2008,
ha començat a fomentar també i a incloure aquest concepte dels sistemes participatius de garantia en el seu sí, i té un mapa d'ubicació i de consulta de tots els projectes que hi ha arreu del món, que el situem per aquí baix també a l'enllaç un mapa que es pot consultar i que és pràctic també de consulta de tots aquests moviments. I actualment a l'estat espanyol en trobaríem vora una desena de sistemes que més o menys han funcionat o funcionen també amb sistemes participatius de garantia. I per acabar, Maria, Meco Llaures, també us dediqueu a la difusió. També crec que teniu un podcast i teniu diferents o que almenys heu sortit i que teniu diferents eines també de difusió. No sé on més la gent us pot trobar o quins altres materials pot remetre també tu a la gent per consulta. Sí, hem eixit en algun podcast. També ara recentment estem fent la tasca de difusió, la veritat. Sí que és de veres que fa temps que tenim la pàgina web, però recentment hem obert les xarxes socials, hem obert un Instagram i el Facebook per a qui ens vulgui seguir, som SPC Collaures. I bé, estem endavant amb la tasca de difusió. La veritat que ha estat un poc parada, però ara sí que estem espentant, no? Perquè, no? Diguem, perquè bé, veiem que és necessària aquesta difusió i difondre el que som i els nostres valors, no? Com a col·lectiu i el que defensem. Aleshores, això, mira, just ahir vam tindre l'assemblea, vam dur la comissió de comunicació els resultats de l'enquesta que vam fer sobre les necessitats i objectius de difusió del nostre col·lectiu, perquè com t'he dit, és tot assembleari i participatiu, i les propostes, no? Aleshores, estem ara començant a encaminar-nos amb les propostes que hem de seguir. Aleshores, les xarxes ara estan un poc parades, però estem caminant per fer-les fer més difusió. I segur que ho fas molt bé també tu i dels teus companys des de la comunicació aquesta de difusió aquí a Ecollaures. També, si voleu consultar els nostres veïns, per exemple, a Occitània, l'associació Natur et Progrés és una de les primeres que es va implantar a Europa amb xarxa agroecològica i després amb xarxa també de sistemes participatius de garantia. Però sobretot, i torno a repetir, Ecollaures, www.ecollaures.org per consulta. I parlem d'això, parlem de tota l'agroecologia, insistim en aquest món de l'agroecologia, perquè al final la producció d'aliments a escala industrial, amb tot el que comporta, desforestació, malbaratament alimentari, químics, etc etc, és, a part de la contaminació, causant també de, com a mínim, un 14,5% es calcula de les emissions de gasos d'efecte hivernacle al món. Per tant, crec que hi hem de posar solució. Ecollaures en posa i intenta crear aquesta xarxa. Maria, moltíssimes gràcies avui per intervenir. Espero que Moltes segueixi gràcies a tu. prosperant tot. Molt bé, moltes gràcies.